Hola, som Xijan i avui venim a presentar-vos les noves notícies sobre el futbol i som Dani Nieto, Roger Balcells, Pol Balastegui i Enzo Flores. Bueno, començarem parlant dels fitxatges que tenim actuals i noves notícies. Sí, jo començaria parlant dels últims fitxatges, dels més cars del 2026, i jo a simple vista veig que són tots la majoria de Premier i no podem competir amb això. Sí, per mi el millor fitxatge de l'hivern jo crec que ha sigut el Semenyo, el que ha fitxat al Manchester City, ja que estava fent molt bon treball i ara que ho pot aprofitar el Manchester City. Sí, jo opino el mateix, ho estava patant amb el Bournemouth, que no parava de fer gols, i ara amb el City també. No parava de repartir gols i assistències. Jo ara he escoltat i volia comentar una cosa sobre un jugador molt jove que ha deixat el Manchester City per anar a estudiar a Oxford, no era? Harvard, no sé, però jo també ho vaig veure i a lo millor no li agradava el futbol i el tenia perquè se li donava bé, perquè vulguis o no, al futbol base hi ha molta gent. No sé, espero que també pugui tornar a jugar a futbol. I jo crec que també un molt bon fitxatge que serà per la Lliga Espanyola, el Lookman per l'Atlético de Madrid. Jo crec que pot fer molt bon treball a aquest equip. Sí, jo també penso que Lookman és molt bon jugador, molt versàtil, que pot jugar d'extrem, de punta, mitja punta i bé, sap fer-ho bé l'Atalanta. Sí, a sobre és un jugador amb físic, que és el que encaixaria bé a l'Atlètic de Madrid. I el Lucas Paquetá, que s'hagi anat del West Ham, no et sembla una mica estrany? Sí, però no sé, tornar al seu país, també 42 milions que et pagui un equip de Brasil és molts diners. Sí, això és el que em sembla raro. O sigui, el Flamengo, 42 milions per fitxar a Paquetá. Però també és veritat que el Flamengo ha sigut bona cantera, que ha vengut a molts jugadors a Europa per molts diners, perquè a mi em sembla que els jugadors de Brasil estan inflats al mercat. I si mires el segon que tenim aquí a la llista, Strand Larsen, el davanter del Wolf, que vaig veure que només un gol en tota la Premier League i és davanter de l'últim i fitxa pel Crystal Palace per 50 milions. Pot ser que el Larsen hagi jugat al Celta fa uns anys? Sí, és el del Celta, que va estar l'any passat cedit i aquest any l'hem comprat i el venen per 50 milions quan només fas un gol. Pues em sembla molt innecessari. O sigui, no sabia qui era, però que marqui un gol en tota la Premier League i paguin 50 milions a sobre el Crystal Palace, que és un equip així de mitja taula. Sí, però és que tu ara mateix a la Lliga Espanyola, per exemple, l'últim, que és a l'Oviedo, fitxes el davanter de l'Oviedo i et sortirà per màxim milió i mig. No podem competir amb això. Sí, estic d'acord. I ara canviant de tema, dels fitxatges d'hivern, no sé si s'ha sortit que el Barça estaria dispost a posar el Camp Nou per la final de Champions del 2029, no sé si ho heu vist. No, a mi no m'ha sortit, però si el camp està acabat totalment, em semblaria un bon lloc. A sobre aquí a Catalunya el futbol es veu, em semblaria molt bé. A mi també em sembla bé perquè és a l'estadi amb més aforo del món, saps? Llavors podria anar qui vulgui. A mi m'agrada aquesta opció, aunque el Bernabéu també és una molt bona opció. No sé si s'ha plantejat o no, però a mi em sembla més bonic, A veure, jo crec que amb les condicions que té el Camp Nou i amb els 100.000 i pico habitants espectadors que tindrà el camp, jo crec que pot ser molt bona opció, sí. Jo crec que és la millor opció. Sí, estaria molt bé. O sigui, com he dit abans, és futbol aquí a Catalunya, per exemple, els del Barça, els de l'Espanyol, els del Girona, ho vivim molt a Espanya també, i estaria molt xulo que, per exemple, juguin els equips d'Espanya, estaria molt xulo, però ja saben que això és molt difícil. Bueno, i parlant d'equips de Catalunya, Enzo, què opines que a l'Espanyol, després de perdre contra el Barça, no aixequi cap? Tots els equips tenen mala ratxa, però l'Espanyol ara està molt malament i a sobre la seva directiva no fa fitxatges. Sí, ha sonat diversos noms, però ningú amb molt de pes. Ha vingut Cyril Ndongue, però ve de ser... No és molt regular, però a veure.
i va sonar Hartman els últims dies, però va anar a veure l'Espanyol a l'Aves i jo crec que va fugir perquè vaya partit els van cascar l'Espanyol. Sí, però Enzo, jo tinc una pregunta per tu, que ja que ets perico, que a l'Espanyol ara que no està traient bons resultats, però és per culpa del joc o estan jugant bé i les coses no surten? A veure, l'Espanyol ha tornat a ser l'Espanyol de sempre. Tu fa 2 anys va debutar Manolo amb l'Espanyol al camp del Zaragoza i té els mateixos centrals, el mateix lateral dret i alguns mitjos iguals. Tu no pots partir d'una base que són jugadors de segona, sí que han donat un rendiment elevadíssim, però no tens continuïtat, saps el que et vull dir? Sí que ho sé. A mi em sembla com que cada equip que juga malament, no sé, 2 partits així, un equip bo, se li culpa a l'entrenador. O sigui, un equip que acostuma a jugar bé, juga 2 partits així dolents i es culpa a l'entrenador, se'l pita, se'l vol fora per 2 partits. Com va ser una mica el cas de Xavi Alonso, no? Sí, jo crec que també és el que té Xavi Alonso, no? Va tindre, ha aconseguit un percentatge més gran en quant a victòries o partits així en punts o que han aconseguit rascar algú, no? I llavors va perdre una final i ja se li va tatxar com que és un mal entrenador, però no, jo crec que és culpa dels jugadors que no, per al que cobren, deurien rendir més del que poden o intenten. Sí, bueno, és que va ser culpa d'Álvaro Carreras, que va fallar aquella clara en l'últim minut. Sí, però jo crec que això no és el cas de l'Espanyol, perquè Manolo ja l'hem vist que Urco va vindre l'any passat de la Real, no jugava, no tenia continuïtat i a mi ara actualment em sembla que és el millor jugador de l'Espanyol tècnicament, després de Carlos Romero, que és possiblement el millor lateral esquerre que ha passat per l'Espanyol. I ara que estàvem parlant del Real Madrid, com creu que acabarà això amb Arbeola? Pues crec que els últims trams de la temporada serà un desastre complet pel Real Madrid. Jo crec que no, Fixa't que aquests 2 o 3 partits que porten ara han guanyat. L'altre dia van guanyar el Mónaco 6-1, no? Crec que va ser. Bueno, això va ser molt. Bueno, però a veure, un 6-1 a Champions és un 6-1, Quan va guanyar el Barça? Contra qui? Contra el Copenhagen, no? Sí. 4-1. Bueno, doncs ja guanya per 2 gols. Bueno, però va perdre contra el Benfica. Bueno, Va marcar el porter. 4-2 van quedar. Ja, això són coses que passen. I el partit de l'altre dia al Madrid no és per treure-li mèrit. Contra el Rayo? Sí. Sí, la veritat és que sí, que li piten un penalti al minut 98, no és que tingui molt de mèrit. Jo crec que el penalti que van pitar a Lewandowski, que va marcar Rafinha, no sé si va ser a Champions o quan, Sí, contra el Copenhagen. també va ser una fantasma històrica, El jugador ni toca a Lewandowski i, això que no li dona la pilota, els milions que guanya, no m'ho crec, No, jo crec que sí que és penalti perquè sent delanter, perquè no donguis a la pilota, algú ha de passar. I amb un mínim contacte, també, Lewandowski també, però amb un mínim contacte ni lo lança la pilota a ser penalti, jo crec. Hi ha vídeos i hi ha proves de que no el toca, Jo crec que és més un pistinazo, com es diu, que una altra cosa. Jo crec que sí no que veig el toca. contacte, O sigui, un toc lleu, però o sigui que no el deixa xutar, però que és molt lleu. Sí, però el penalti que li piten de primer espanyol és lleu i el piten, però després surt el CTA en un vídeo recopilant les jugades polèmiques i diu que no és penalti, i aquest punt a l'Espanyol no se li pot retornar de ninguna manera. Sí que, com heu dit abans, la mala ratxa, però que l'Espanyol, gràcies al comodín de punts que va fer sobre els seus seguidors, encara està 5è. Sí, és veritat. I quina mala sort també el Girona, que vingui Ter Stegen, i els 2-3 partits s'hagi lesionat 2 mesos, no? Sí, 3. Ara ja anem acabant, que ja s'acaba el temps, i anem a parlar d'una última cosa, és el debut de Ter Stegen contra el Getafe, va ser, no? Contra el Getafe. Sí. Va fer un bon partit. Sí, diria que a l'últim minut va fer una bona parada. Una parada que va salvar el Girona. Sí, la veritat és que sí, va fer un bon partit. Jo crec que va rendir bé. La pena és que s'hagin lesionat, recent arribat a l'equip, no? Sí. No ha jugat durant molt temps i ara que s'hagi lesionat és una
és una putada, no? Així com Sí. qualsevol diu. Jo, bueno, per acabar això, jo el vaig veure, no vaig veure el partit, però vaig veure uns parts de vídeos i es nota que és molt bo, sí, està al seu nivell. Bueno, ara sí, per acabar, tu què opines, Pol? I ja acabem amb aquesta sessió. Jo opino que Ter Stegen va fer un bon partit. El que passa és que vaig veure que el primer gol que li foten van dir que va ser una tragada, però vaig veure com la repetició i no, jo crec que és un gol que li poden fotre a qualsevol porter. Bueno, jo el primer gol no l'he vist, però això ho podem parlar a la següent sessió, al pròxim Sijan, i podem parlar de més coses, no? Sí, Sí. sí, sí, sí. I hasta aquí hem arribat Daniel Nieto. Roger Balcells. Pol Blastegui. Enzo Flores.